Passat un any de l'inici d'una de les etapes més complexes de la nostra història, seguim immersos en la lluita contra la pandèmia i totes les seves derivades econòmiques i socials. Malauradament, em veig obligat a recordar aquest trist aniversari no pas per fer balanç, sinó per fer una constància que després de 12 mesos el govern manté, com no pot ser d'una altra manera, el seu compromís amb la societat andorrana i amb el seu teixit empresarial. Totes les fites assolides no són una garantia de futur i la constant evolució de la situació, ja sigui per l'evolució i el comportament epidemiològic del virus o per les decisions dels estats veïns que afecten de manera especial la mobilitat de les persones i especialment l'arribada de turistes al Principat, amb el consegüent impacte econòmic, obliguen al govern a repensar i millorar les mesures que fins ara estan en vigor. Amb aquesta voluntat i amb aquest esperit, el govern no ha deixat de mantenir trobades i contactes amb tots i cadascun dels col·lectius colpejats en major o menor mesura per la crisi econòmica actual. I en aquest difícil equilibri entre les seves legítimes i sovint justes reivindicacions, la capacitat de l'Estat per fer front a totes les demandes i la defensa de l'interès general, l'executiu ha cregut oportú i necessari sotmetre a l'aprovació del Consell tot un seguit de modificacions a la llei 16/2020 aprovada el passat 4 de desembre. Com vostès ja saben, senyores conselleres i consellers, el teixit comercial segueix patint les conseqüències de la manca d'arribada de turistes al nostre país. Un teixit empresarial dimensionat en nombre de negocis, en recursos humans o en despeses associades a ingressos per rebre més de 8 milions de visitants al cap de l'any. En l'actual context i en un escenari temporal limitat pel propi fet de la imprevisibilitat de la situació econòmica i sanitària, era doncs necessària una pròrroga de les mesures relatives als ajornaments o reduccions de les rendes del lloguer dels locals per a negocis recollides a la llei en vigor fins al 31 de març d'enguany. Amb l'esperit que ja he manifestat, es va mantenir una trobada amb els representants de les associacions de comerciants, petits i grans propietaris i la mateixa Cambra de Comerç, a fi de copsar els seus neguits i exposar la voluntat del govern de prorrogar les mesures relatives als lloguers dels locals per a negocis. La trobada va servir perquè les parts exposessin i escoltessin propostes, algunes contraposades, per la pròpia naturalesa dels interessos oposats que legítimament tenen els diferents actors d'aquest sector. I també per assolir el consens en alguna de les mesures, no en tot, és cert. Aquest és el rol que li toca assumir al govern, que no és altre que plantejar les mesures més ponderades possibles, sabent que no sempre satisfan a les parts, però que sempre es fan en la recerca de l'interès general i d'aquí se'n desprenen les propostes que contenen el text avui presentat. Una pròrroga temporal de les mesures relatives als locals i als lloguers de locals comercials per a negocis, al mateix moment que s'aplica una modificació del percentatge màxim de descompte fixant-lo al 40% i sempre proporcionalment a la davallada de la xifra de negoci. També la redefinició de la documentació que cal aportar per part del negoci sol·licitant d'una mesura relativa al lloguer per justificar una davallada de la xifra de negoci s'introdueix en aquesta ocasió per oferir una major garantia a la propietat. Vull personalment agrair als diferents agents que han intervingut en el si de les reunions la seva empatia i la seva predisposició per trobar solucions el més consensuades possibles en un moment que tots som conscients de màxima dificultat. Tot i així, la voluntat sempre ha estat la de cercar la col·laboració. Malauradament, altres sectors també estan patint i amb especial incidència les restriccions de la mobilitat i l'absència de turistes. En aquest cas, parlo de les empreses de gestió d'habitatges turístics. És públic i notori que el sector ha tingut el sentiment que no ha estat degudament tractat els darrers mesos. Han estat, però, nombrosos els contactes i les reunions amb la voluntat de trobar solucions escaients a les seves demandes i articular un mecanisme que pogués ajudar a pal·liar la situació econòmica de les empreses de gestió d'habitatges d'ús turístic. És també amb aquesta finalitat que es promou aquesta modificació de la llei dels allotjaments turístics amb aquest text que avui presentem. Tal com es va comprometre públicament el govern i el mateix cap de govern en una reunió mantinguda en data 12 de febrer amb representants de les diferents associacions del sector de l'hoteleria, quan vam anunciar que es trobaria una solució per al sector, les empreses de gestió podran sol·licitar, si aquesta cambra aprova el text de modificació, una rebaixa de les rendes del lloguer del que són objecte dels habitatges que tenen en gestió.
en les mateixes condicions en quant a ajornament o reducció que els locals per a negoci i amb la mateixa limitació del 40% en el cas de la reducció dels lloguers. De forma addicional, aquesta proposta de modificació de la Llei 16/2020 que es presenta avui introdueix en forma de disposició final una modificació de la disposició addicional de la Llei 16/2017 del 13 de juliol general de l'allotjament turístic, que eximeix de la necessitat d'un canvi d'ús dels edificis que abans de la data del 4 de maig del 2019 comptaven amb una quantitat d'habitatge destinats a ús turístic superior al 50% de la quota de participació de l'immoble. Tenint en compte que les seves despeses, sovint importants, derivades d'un canvi d'ús, recauen en els propietaris dels habitatges destinats a ús turístic, aquesta mesura busca pal·liar la manca d'ingressos d'aquells propietaris no lligats per un contracte d'arrendament a les empreses de gestió, però quins ingressos estan directament vinculats als rendiments obtinguts en forma de comissions. És evident que la davallada d'activitat del sector ha afectat de manera significativa a aquest col·lectiu, que amb la present proposta de modificació de la llei no es veu obligat a realitzar una despesa derivada del canvi d'ús. Així, amb aquestes dues modificacions avui proposades i relatives al sector d'allotjament turístic, tant les empreses de gestió com aquells propietaris que reben un percentatge dels ingressos generats pel seu habitatge veuran en part alleugerides les conseqüències econòmiques de la manca d'activitat del sector en el decurs dels darrers mesos. Per acabar, no podem assegurar que aquest sigui el darrer paquet de mesures que el govern hagi d'aplicar. En un exercici de realisme cal tenir present que si bé ens acostem al que sembla que és l'inici de la fi d'aquest període convuls, els esdeveniments viscuts fins a la data ens indiquen que només la perseverança i l'esforç sostingut ens permetran passar pàgina de manera definitiva. Fins aleshores, aquest govern seguirà compromès amb les seves ciutadanes i ciutadans, amb les empreses i els treballadors per compte propi, en un exercici permanent de recerca de solucions, fruit del diàleg i en defensa de l'interès general. Per tot l'exposat, demanaria a la cambra el recolzament al text tramitat.